És la carretera general de Menorca, la principal via de comunicació de l'illa, que és utilitzada diàriament per a milers de persones per a desplaçar-se. Avui, però, l'escenari és ben diferent. Gairebé no hi ha trànsit. Durant les dues primeres setmanes d'aquest mes, just abans de l'estat d'alarma, a la carretera al seu pas per Mercadal hi passaven una mitjana de 9.000 vehicles diaris i a la sortida de Ciutadella, prop de 8.000. En tots dos casos, la mitjana avui no arriba a 3.000. Les empreses de transport de mercaderies i paqueteria són dels pocs vehicles que hi continuen circulant. Les carreteres estan buides i només es veuen qualque furgoneta i poquíssims cotxes particulars. La feina es fa molt ràpid, molt fàcil. El trànsit en trams d'interior també s'ha vist notablement reduït. Un tram molt significatiu de la xarxa viària menorquina és aquesta part del trajecte que uneix el Col·legi La Salle i l'Hospital Mateu Orfila, a Maó. Tal dia com avui, de fa un any, aquesta carretera suportava un tràfic rodat de més de 31.000 vehicles. La darrera dada que se'ns ha facilitat amb prou feines arriba als 10.000 vehicles diaris. El descens serà encara més pronunciat els propers dies, arran de les noves mesures que restringeixen la mobilitat. I entre els